Cert, un clàssic, però per meu gust un pèl poc teatral. Teatral? Però què entens tu per teatral? Stephen Sondheim, l'autor contemporani que millor ha juntat els termes música i teatre. Núria, m'ajudes a explicar-ho? I tant. Musical a Leaded Night Music. En David interpreta l'advocat Fredrik Egerman. La Núria interpreta la seva esposa, la jove Anne Egerman. Que fa més de 9 mesos que estan casats i res de res, ja m'enteneu. Perquè ella no vol. Sí, perquè en aquesta cançó l'advocat Fredrik intenta solucionar aquest problema i va fent diferents qüestions. Amb tots vosaltres, mai, de Leaded Night Music. Ai, pobret Fredrik, encara et faig feliç? Després d'11 mesos, ja sé que és una bestiesa que em faci por, però me'n fa, ja estic gairebé a punt, eh? Ai, t'ho prometo, ja em posaré a punt. Ai, que potser que m'hagi sortit un gra! Ai, mentre sigui tan tímida, casta i parada, podré fer cap pas. Ai, Fredrik, mentre la Petra em raspalleu els cabells? Ai, les opcions són tan nítides. A, d'explorar-la, o B, descansar. La senyora Eckland, aquella antipàtica d'aquí al costat. Cal seduir-la i, per tant, estic davant d'una nova elecció. Ai, espero tenir prou autoritats amb els criats, ja fes el que puc, però... Desplegar els meus encants, o bé, atacar sense cap compassió. La bé és atractiva, però cal molta acció, jo veig perseguint-la per l'habitació. Ja sé que... Molt alterada i morta de por, i jo entrebancant-me amb els meus pantalons. No t'imagines com vaig avorrir la brunera l'altre dia. Traient-li la roba, m'hi puc passar un any i sento que amb l'hora ho hauré de deixar. Mirem que va bé i tornem a la A. Podries estar gelós de mi, com el mono de Venècia. Cal fer la tria més pràctica dur iniciatives per ser ben rebut. Ai, podria aprendre italià, si els versos són irregulars, clar. Cal fer servir les més clàssiques A, suggestiva, o B, sense embuts. O francès, que és més elegant, parle-me francès. Cas que l'opció fos la B, fes un pas coratjós i extremat. M'hi abrono un camisa, o bé, em llenço l'atac despullat. Encara tinc gràcia i encara faig goig, certa distància molt més que de prop. Ai, per què està virtuosa la gent elegant? Anant camisa i barret de dormir, si vull seduir-la ja és 5:45. Ai, pobres. Si suggestiva potser és més prudent, podria rendir-la a llegir-li un bon text. Segur que l'efecte quelcom ben romàntic, pesat, és directe i antic, ens didàctic, i estendre a l'esquerra el meu pla d'accés, llegir el roig i el negre de verd no en té res. I va i Molt diuen... passat sempre resulta molt cas, les fronta no tenen missatges jovials, però que a ella li agrada no em pot ajudar, perquè Hans Christian Andersen mai és procàs. Ets una noia tan maca, quina bestiesa. Oblidem, doncs, la... Ai, de veritat, estic convençuda, però quines arcades amb... Ai, les faleres eròtiques són productives si estàs adormit. Els germans de la mare? O aquells sons brillants que... Ai, quin horror! Ai, com avui és tan lògica l'alternativa d'anar-se'n al llit. La deixaré Anfred, segur que portarà uns vestits meravellosos. Oh, m'ha quedat esgarrat el meu pla original. Ai, el meu Fredrik. Com dormiré si no puc refredar aquest volcà? Tan distingit, tan vell. Com mai.